Des de l'estranger on ha viscut més de 20 anys. Un era la pàtria, de vegades amb nostalgia, de vegades amb recança, de vegades amb melancolia. L'amor per la pàtria no es pot institucionalitzar, no es pot patrimonialitzar de cap manera, és el que és. És l'amor que ve del cor cap a les arrels on hem nascut. Aquest és un cant, com tants com jo, que estem en el món i mirem Catalunya. Demaneu vives l'emigrant. Thank you.